Els ametllers florits han estat el teló de fons d'una proposta de l'Associació d'Empresaris del Matarranya. Una jornada que ha convidat els participants a caminar, observar i també aprendre a capturar el paisatge amb el mòbil. La trobada va començar als antics llevadors públics de Font d'Espala, des d'on els assistents van iniciar un passeig entre els camps tenyits de blanc i rosa. Durant el recorregut, el taller de fotografia amb mòbil va donar ferramentes pràctiques per millorar les imatges i aprofitar les possibilitats que ofereixen els telèfons. A introduir un poquet i a treure un poquet més de partit a lo que són els mòbils, que portem tots una supercàmera de fotos avui en dia a la horxaca, però no ho sabem, no? Entonces, ha sigut un taller una miqueta això, per treure partit el que és a la flor i també molt encaminat al sentir, a sentir una miqueta, perquè anem molt de pressa avui en dia, i connectar un poquet amb la naturalesa, saber treure-li, veure la naturalesa des d'un altre punt, parar-nos a mirar, a escoltar. L'activitat també vol posar en valor el paisatge com a motor econòmic del territori, una idea que passa per connectar camps, producte local i experiències per als visitants. La gastronomía y el turismo siempre tiene que venir vinculado con la agricultura, la ganadería, porque mucha gente viene al Matarranya para estos paisajes que tenemos. Estos paisajes los preservan, los cuidan, los mantienen los agricultores, agricultoras, ganaderos, ganaderos, que forman parte de todos nosotros. Tenemos que darle valor y por esto estas actividades de agroturismo. La jornada va acabar amb una degustació d'elaboracions amb ametlla del territori, una proposta gastronòmica que mostra diferents maneres de treballar este producte tan vinculat al Matarranya. ¿Por qué no hacer una bebida vegetal del Matarranya sin pasteurizar, con muchos más nutrientes? Hemos hecho también una fermentación de almendra para hacer unos ricotas veganos, también aptos para estas dietas veganas o proteínicas que se tiene que tener en cuenta en la hostelería y en los restaurantes. Hemos hecho también estos quesitos de ricota con azafrán, con trufa del Matarranya, con pétalos de flores. Una experiència que demostra que la floració dels ametllers és molt més que un espectacle natural. És també una oportunitat per descobrir el territori a través de la fotografia, del producte local i la gastronomia.